Balaguer ha celebrat aquest dissabte l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya. L'acte ha estat organitzat un any més per la Paeria de Balaguer amb la col·laboració del Consell Comarcal de la Noguera. L'escenari ha estat novament l'església de Santa Maria i ha rememorat el centenari dels naixements de Joan Fuster, assagista, dietarista, historiador, crític literari, activista cultural i poeta, Gabriel Ferrater, poeta lingüista i crític d'art, i molt especialment de Guillem Viladot, escriptor i poeta visual nascut a Agramunt. L'acte ha comptat amb la presència de Pau Minguet i Sánchez, director de l'Opardal, fundació privada Guillem Viladot i comissari de la commemoració del centenari del seu naixement. L'Orfeó Balaguerí ha iniciat l'acte amb el cant de la Senyera. També han participat la companyia de comèdies Crisi Perpètua, que ha fet una lectura de diversos aforismes de Joan Fuster, i el guitarrista Àlex Rosanes, de l'Escola Municipal de Música, que ha interpretat la sardana per a guitarra que porta per títol Esterriana, presentada en la passada nit de la Cultura, i que s'ha combinat amb una poesia visual de Guillem Viladot. La Ximeneia Espai de Dansa ha portat una coreografia sobre el poema Cambra de la tardor de Gabriel Ferrater. Els parlaments institucionals han anat a càrrec de la vicepresidenta del Consell Comarcal de Noguera, Ana Maria Calvís, i el PAENCAP de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal. Calvís ha manifestat que d'uns anys ençà la Diada reivindica la defensa de la llengua i la cultura catalana i dels nostres drets com a nació. També ha lloat l'obra dels homenatjats i ha manifestat que és imprescindible donar suport als actius culturals i enaltir la seva obra com una obligació. El PAENCAP, Jordi Ignasi Vidal, ha destacat la figura dels tres homenatjats en un acte que un any més posa l'accent en la defensa de la llengua i la cultura catalana. Vidal diu que, sense la independència, no serem capaços d'assolir la seva protecció definitiva davant dels atacs continus de l'Estat. La llengua i la cultura és el que fa més de 1000 anys que estem defensant, que estem duent a la pràctica i tenim el convenciment ferm i íntim que sense la independència no serem capaços de poder assolir la seva protecció definitiva, no? Perquè veiem que hi ha atacs continus a tots els nivells, no només a nivell del Principat, sinó a nivell de la Franja, a nivell del País Valencià, a nivell de les Illes. Per tant, representa que el que volem lligar sempre és fem la representació del fet nacional, però el fet nacional no pot anar deslligat de la llengua i la cultura en el cas de Catalunya. No? Pau Minguet ha destacat la importància que una ciutat com Balaguer se sumi a aquesta commemoració de l'any Viladot, un any que, segons explica, des de la població natal de l'artista i la Fundació Viladot s'han organitzat diferents actes arreu del territori. Sí, doncs per nosaltres és molt important que una ciutat com Balaguer, una capital importantíssima dins de les Terres de Ponent, s'assumi d'aquesta manera simbòlica amb el que és la commemoració de l'any Viladot, aquest creador polifacètic, indisciplinat i amb un llarg etcètera, que doncs, és nascut aquí a la població veïna d'Agramunt i per tant doncs, un punt antimés que va fer d'aquestes terres un lloc concret dins del mapa pel panorama artístic català i internacional. I a Agramunt tenim la sort que hi ha la Fundació Viladot, una fundació que es va crear el 2001 on acull tota l'obra de Guillem Viladot i per tant aquest any el que hem fet és potenciar molt més l'activitat d'aquesta fundació, no? Fent doncs, múltiples activitats, siguin exposicions, aquest agost hem tingut una residència internacional d'artistes que han vingut a repensar l'obra de Viladot, d'aquí poc a l'octubre acollirem un simposi internacional sobre Guillem Viladot també que organitza la Universitat de Lleida. Prèviament, a l'inici de l'acte, Pau Minguet ha signat el llibre d'honor de la ciutat de Balaguer. Finalment, l'Orfeó Balaguerí ha tancat l'acte amb els segadors i tot el públic dempeus. Aquest diumenge els actes continuaran a les 7 de la tarda amb una ballada de sardanes amb la cobla 11 de setembre a la plaça Mercadal.